Com veieu, l'aeroport de Sabadell és un aeroport de molt llarga tradició a casa nostra, en el nostre país. Jo, que sóc mig de Sabadell, doncs ho recordo molt bé perquè ja de petit, doncs, amb els avis, amb els cosins, etc, veníem de tant en tant a donar una volta per aquí, l'aeroport de Sabadell. No? I en aquí doncs, hi ha actualment un munt d'empreses, moltíssimes, que dintre d'aquesta tradició aeroportuària doncs, estan fent feina aquí. Avui n'he visitat una, que és aquesta de Topfly, que tenen tots aquests simuladors i tot això, i que en definitiva doncs, és una tecnologia bastant avançada per una empresa d'aquí que en aquest moment està formant pilots, diguem-ne de tota mena, d'helicòpter, d'avions, etc. No? I una part d'aquests pilots els està formant concretament de la Xina. No? Hi ha 100 i escaig d'estudiants xinesos que venen aquí a treure's la llicència de pilot i ho fan amb una empresa catalana que es diu Topfly i concretament doncs, aquí a l'aeroport de Sabadell i en un aeroport que hi ha també a Osca on te'n fan les pràctiques. Poso aquest exemple per fer notar un cop més que el nostre país necessita també aquest tipus d'empreses que tenen una vocació, diguem-ne, d'internacionalització, no? D'anar a buscar clients a fora. I en aquest cas, doncs, una part d'aquests clients són companyies aèries xineses que envien els seus estudiants per ser pilots, concretament a Catalunya. És la gran base de formació de pilots, per exemple, de les companyies xineses a tota Europa. I això és un gran què, i jo el vull subratllar perquè crec que aquest és el camí una mica de cara al futur del nostre país.